Molt bons a tothom, soc el Josep Maria Ibáñez, delegat sindical d'Educació a les Terres de Lleida i volia fer-vos 5 cèntims de com està la situació actual quan a les jubilacions de classes passives. El primer que hem de diferenciar és entre els funcionaris que pertanyeu a classes passives i els funcionaris que pertanyeu a Seguretat Social. Tots els funcionaris que va aprovar l'oposició després del 2010 pertanyeu a Seguretat Social, i els que va aprovar el mateix 2010 o abans pertanyeu a classes passives. Amb l'increment anunciat i aprovat pel govern de l'Estat del 8,5, la pensió màxima ara mateix d'un grup A1, que són els professors i les professores, és de 3.058 euros bruts, i la d'un grup A2, són els mestres, és de 2.700 euros bruts. Per poder-vos jubilar és imprescindible que tingueu complerts els 60 anys. Abans no ho podeu fer. Amb 60 anys complerts, 35 de servei a l'escola pública, un mestre es pot jubilar cobrant el 100%. I amb 60 anys i 32 de servei, un professor o professora es pot jubilar cobrant el 100%. Val a dir que els anys treballats a l'empresa privada també computen, i si un ha treballat en el mateix grup de cotització, per exemple a l'escola concertada, doncs li sumarà sense que vegi reduïda la seva pensió. Ara bé, si ha treballat en un grup de cotització inferior, la seva quota es veurà afectada. Com ho sabrem això? Demanant la nostra vida laboral, que la podreu demanar a través d'internet. A més, també haureu de tenir en compte si heu treballat a jornada sencera o una jornada inferior. Si no heu treballat sempre a jornada sencera, s'haurà de fer la simulació corresponent. Per fer-la, necessitarem la vostra vida laboral, com ja us he comentat abans, i el certificat dels serveis prestats, amb el tant per cent de la jornada especificat. Aquest certificat de serveis prestats el demanareu al Departament d'Educació a través del vostre portal Atri, i és el que utilitzarem per fer-vos la corresponent simulació de jubilació. Una vegada ja sabeu com us quedarà la vostra pensió de jubilació, haureu de pensar en una data. Heu de saber que per ser de classes passives, només que treballeu un dia del mes, aquell mes el cobrareu com a nòmina ordinària i cobrareu la nòmina com a pensionista al mes següent. Per això, molts de vosaltres us jubileu l'1 de setembre. Com omplir els papers de jubilació voluntària o forçosa? Ho teniu tot penjat al vostre portal Atri. A expedient, sol·licitud a recursos humans, les meves sol·licituds. En aquest mateix lloc trobareu el document per demanar les vacances prèvies. Si no veguéssiu aquest document de vacances prèvies en cap pestanya del portal Atri, podeu recórrer al portal de centres. Llavors aniríeu al portal de centres, a jubilacions, sol·licitud de vacances prèvies, ompliríeu el document a mà, l'escanejaríeu, el guardaríeu a l'escriptori i l'arrossegaríeu junt amb el document de la vostra jubilació voluntària. D'acord? Teniu en compte que abans de jubilar-vos podeu demanar els dies de vacances que us toquen, que és el que estarem comentant ara, que són 2 dies i mig per mes treballat. Així doncs, quan demaneu el full de jubilació voluntària i l'ompliu, amb 3 mesos d'antelació, d'acord? El document de jubilació voluntària s'ha de demanar amb 3 mesos d'antelació, també haureu d'omplir el full de les vacances prèvies a la jubilació, les quals sempre els haureu de gaudir, ja que només us les pagaran si esteu en situació d'incapacitat temporal. Si arribat als 60 anys voleu continuar treballant, ho podeu fer, i podeu jubilar-vos quan vulgueu, sempre que ho demaneu amb 3 mesos d'antelació. Arribat als 65 anys, la jubilació ja és forçosa, i si voleu continuar, haureu de demanar la perllongació de l'edat de jubilació durant un any o curs, sempre i quan les vostres capacitats físiques i psíquiques us ho permetin, ja que si no és així, el departament podrà demanar la vostra jubilació forçosa. Quan un es jubila forçosament, és quan pot demanar el complement de bretxa de gènere, que són 30 euros per fill al mes, amb un màxim de 4. Amb la jubilació voluntària, aquest complement no es pot demanar. Hi ha hagut casos en què una dona, durant tot el procés de la seva vida laboral, ha hagut de deixar de treballar per tenir cura dels seus fills. Si és així, en la seva vida laboral es produeix una llacuna, un buit. És en aquest moment que haurà de demanar a la Seguretat Social que li reconeguin els dies per cura de fill, que són 270 dies per fill o filla. Pel que fa als que ens jubilarem per Seguretat Social, dir-vos que per aquest any les persones que vulguin accedir a la jubilació hauran de tenir 65 anys i haver cotitzat un mínim de 37 anys i 9 mesos.
En cas que hagin cotitzat menys, hauran d'esperar fins als 66 anys i 4 mesos per accedir a la pensió de jubilació. Podreu accedir a la jubilació voluntària a partir dels 60 anys i 35 anys treballats com a mínim. Això sí, amb la corresponent penalització per no arribar al mínim cotitzat. Qui es pot jubilar ara mateix per Seguretat Social? Doncs els interins i funcionaris aprovats des del 2010 cap endavant. Si una vegada ens hem jubilat i amb el temps volem demanar la incorporació de nou al servei actiu, podem fer-ho, però sempre adreçant un escrit a la Seguretat Social comunicant la nostra decisió i esperant la seva resposta. Ara m'agradaria anar amb un apartat de preguntes freqüents. Puc jubilar-me estant de baixa? Sí, pots fer-ho igual que si estiguessis en servei actiu. Quan m'he de posar de IRPF? Per defecte, la Seguretat Social posarà un IRPF baix. Nosaltres aconsellem que us poseu entre un 18 i un 21%. Quantes pagues tenim? 14. Els complements que he cobrat com a director o directora m'ajuden a pujar la meva pensió? No. El màxim és igual per a totes i tots i no el podem superar. Serveix tot el que he treballat abans de l'escola? Sí, tot suma, però és aconsellable que demanis que et fem una simulació. Cobro una pensió de viudetat. La perdré una vegada jubilat o jubilada? Si ja arribes al màxim estipulat, sí, que ja hem dit que eren 3.058 euros bruts. Si no, t'ajudarà a complementar la teva pensió fins a arribar al màxim. He de demanar cita prèvia al departament perquè m'assessorin sobre la meva jubilació? No és necessari. Estant afiliat o afiliada a la UGT, nosaltres t'oferim aquest servei. Puc jubilar-me l'1 de setembre? Sí, pots fer-ho. I el setembre el cobraràs com a nòmina ordinària. Cobraries com a pensionista a partir de l'octubre. Com puc saber quan em quedarà? Posa't en contacte amb el teu delegat sindical de zona, ja que a la UGT fem simulacions de jubilacions. Gràcies, espero que us hagi ajudat i qualsevol dubte, doncs, ja sabeu, perquè a la UGT treballem per tu.